Bones, torno a estar aquí. Soc la Jèssica i us porto una sessió dins del programa d'entrenament Jo entreno a casa by Cube. La sessió és intervàlica amb el mateix format de 45-15. Intercalarem treball cardiovascular i treball de resistència muscular basada sobretot en els estabilitzadors de la pelvis, de la cintura pèlvica i els estabilitzadors de la cintura escapular. Som-hi, doncs! Vinga, queda't aquí. Flexió, extensió. Anal i altern. Estàs preparat per divertir-te? Comença a conscienciar-te que estarem 15 minuts junts, o potser més. Tu decideixes si ho repeteixes una, 2 o 3 vegades. Jo la veritat és que tinc ganes, Ganes d'estar amb tu. Genoll, mira, un i obres. Bé, mateixa cama. Canvia de cama. Fantàstic. Quatre squats i et quedes avall. Obre, mira. 4, 3, 2 i el 4 queda't a baix. Camina endavant. Col·loca't aquí i ara enrere. Baixes i tornes. 4, 3, 2 i es toca baix. Camina i fes una flexió. Una. Perfecte. Última vegada. 4, 3, 2 i es toca baix. Camina endavant. A baix i torna enrere. Queda't aquí. Mira. Costat. Canvia. A mig. Agafa't els turmells, aixeca el cul. Puja i tanca cames. I ara sí, agafa aire. Queda't aquí. Estàs preparat? Sí? Som-hi. Genoll i aquí. Un. Si vols, pots saltar-lo. Sí? I si no, aquí, Intenta pujar els braços a la vertical i el genoll al màxim en el possible. Bé! 15 segons. 1. Perfecte, queda't. Mira, anem a fer flexions de tríceps. Recorda les mans aquí i has de portar els colzes cap a la teva cintura. Si no pots, poses els genolls, tanca braços. Som-hi, baix. 1, 2, colzes tancats. Recorda, si no, poses colzes. I si així encara et costa, ajunta els genolls al teu cos i porta els colzes cap al terra. Som-hi, no paris. 1. Et queden 15 segons. 1. Última. Amb el treball cardiovascular. És un jumping una mica més lent, has d'allargar el braç i tocar el terra, mira. 1, 2, 1, 2, baixa el cul,
dalt, obre al costat i el mateix. Aquí. Continua, Els que esteu saltant, suposo que no ho fareu. Continua. Cul a baix. Recorda, mira el cul. Ha d'estar a l'alçada dels genolls. Fantàstic, queda't aquí. Mateix, posició de planxa. Activa. Climbers. Sí? Un temps i t'aixeques a la vertical. Mira, som-hi. 5, 6, 7, 8. A dalt. I tornes. 1, 6, 7, 8. Torno. Si podeu, el podríeu saltar, Continua. Una més. Continua. Última vegada. Squat. I de moment, aixeca'm els talons al terra. Mira, baixes. Impulsa't, com si volguessis saltar. Sí? Estàs preparat? Qui vulgui. Salta'l. T'has de deixar les mans i tornar a pujar. Mira, 1, 2, dalt. Deixa't de mans. El deixo i a dalt. Si no pots, fes uns genolls. No paris, Anem al treball cardiovascular. 2 splits i un lunge. Mira, 2, 1. Si no pots saltar, vés enrere. Recorda, el genoll en el lunge ha d'estar sota la teva cadera, 2 splits, som-hi. Fantàstic! Queda! Anem! Treball de resistència muscular. Planxa, extensió, flexió. Som-hi! Aguanta! On, baixa, baixa. Intenta no moure la pelvis costat a costat. Si no pots, posa't els genolls
I si et continua fent mal l'esquena, la zona lumbar, pots aguantar aquí. Objectiu, no parar. Som-hi! Continua! Deu segons! Desplaces lateral i fas un salt, o si no, un squat. Desplaça, passa, salta. Si no pots desplaçar i fer un squat, sí? Fantàstic! Mira, ens queden els dos últims. Spiderman. Col·loca't en planxa. Fas anar la cama cap a un costat, mira. Una. Si vols més intens, salta'l. Si no, camina-les. Espero que esteu saltant la resta. Doncs. Fantàstic, queda últim. Treball de burpees. Sí? No fa falta que facis flexió. Col·loca't en planxa activa i tornes a pujar. Si no ho pots fer caminant. Mira, 1, 2, 3, i alt. 1, 2, 3, alt. Recorda, si vols, els saltes. Bé. Vinga, que és l'últim. 15 segons. Són 4 vegades. Si vols més intens, el pots fer més ràpid, Vamos! Mira, pots repetir-ho 3 vegades. 1, 2 o 3. Tu decideixes.